Ei, hola, aquestes són les notícies d'agost i comencem per la primera setmana, que és el més important que ha passat, si és que ha passat alguna important. Començarem amb el tema de models de llenguatge. Ja sé que sempre és el mateix, no? Tio, ja estic fart d'escoltar les històries aquestes. Bueno, comencem. OpenAI, amb el model Luna, fa més barat que DeepSeek. DeepSeek, el preu és rebenta, és molt barat, però ara OpenAI, això és el preu per token, d'acord? Llavors, cap a on anem? Si t'hi fixes, al final el que passarà és que el preu per token col·lapsarà cap a 0 cèntims. L'única manera d'igualar això és dir-te que et parlin d'agents, no? No, és que has de fer un swarm, has de gastar molts tokens. Si els tokens són molt barats, el que el voldran fer és que en gastis molts més. La idea és aquesta i anem cap aquí. Actualment, Claude és caríssim. El GPT Sol és car. El GPT Luna és molt barat, d'acord? I el DeepSeek és molt barat, d'acord? La idea és que tots aquests models col·lapsaran cap a 0, en teoria. Potser els Frontier seguiran sent cars, i és la idea de que he estat escoltant que hi haurà els models Frontier, però que la gent no necessitarà tenir un model caríssim. Hi haurà models baratíssims que ja faran la feina. I hi haurà això. La majoria de la gent farà servir els models xinos, siguem clars, i després, per tema d'investigacions i tot això, sí que es faran servir els models top, no? I perquè vegis la diferència, no? No, és que DeepSeek no és tan bo. Bueno, però la pregunta és, has de buscar preu per qualitat, no? Té molt bona qualitat, però és molt car. Té qualitat mitja, però fa més o menys la feina, no? A vegades, això és el context. I vull que vegis una cosa. Per si sents escoltar que surten a la borsa, OpenAI i Anthropic, pensa en aquest gràfic. D'acord? El rosa són els models lliures. I ostres, això és blau, no? És blau? Com el vestit. I aquest gràfic és d'intel·ligència en general, no? Han fet diversos tests, els han ajuntat i han fet la mitjana. I diuen que en general els models de pau, els models tancats, que són més cars, són més intel·ligents. Però els models que són lliures, open source, tampoc estan massa lluny. I els estan seguint els estan molt a prop, no? I llavors, quin valor té una empresa que surt a cotitzar a borsa, que té un producte que diuen que és molt potent, però després els xinos fan el mateix i és molt més barat i és gratis. Bueno, és gratis si el pots hostejar en el teu servidor, no? Etcètera. Que trauran, t'ho juro, que trauran hardware específic per utilitzar models de llenguatge. 100%. D'acord? El cost rebentarà cap a baix. I anem cap aquí. Aquest és el mateix gràfic. I ja està. I veus que cada cop són millors. I sembla... Jo et pregunto, això és un coll d'ampolla o no? Sembla que o és màrqueting. Estic segur que internament aquestes empreses ja tenen 170, 180, no? Llavors, la meva teoria és que el que van fent és deixant anar models a poc, no? Com a estratègia de màrqueting, per no arribar a un altiplà. I ja està. I la situació és aquesta. Anem veient que cada cop són millors, en teoria, no? Perquè el gràfic diu això, no? I aquestes són totes les notícies de tema de models de llenguatge. Deixem-ho estar. Continuem. Vaig veure una entrevista molt xula de Josep Costa, que pots veure si ho busques, el 3CAT, és TV3. La marca 3CAT és una
porqueries que no sé què és. No li agrada a ningú. És com una escopinyada. És com a pixat de burra. Bé, el Trescat em va demanar la meva valoració de l'amnistia i vàrem acabar parlant de la situació política del país, sense mitges tintes ni eufemismes. Si us sembla interessant, ajuda. Què va dir molt interessant a l'entrevista? Va dir, l'entrevista està bé per qui hagi patit les conseqüències, però el que està fent a Puigdemont és segrestar l'independentisme, no? I cap a ell. És a dir, ell no està deixant avançar l'independentisme perquè ell encara no té l'amnistia, no? No, és un merder, i el que hauria de fer aquest home és donar un pas al costat, cosa que no farà per al seu ego, d'acord? Aquesta gent tenen molt d'ego, Puigdemont, Junqueras, la Míriam Nogueras, tota aquesta gent, tots els traïdors del 2017 tenen molt d'ego i estan molt agafats a la cadira, d'acord? Per a l'independentisme el millor que podrien fer és donar un pas al costat i quedar al camp, perquè han fracassat. Tinguessin bones o males intencions. La situació és aquesta. Molt bona entrevista, et recomano buscar-ho. Molt xulo. Continuem. La Sindicatura de Comptes alerta de greus irregularitats als menjadors escolars públics de Catalunya. El 64% incompleix la llei de contractació pública mitjançant adjudicacions directes o acords irregulars amb la SAFA, situant-nos en una nul·litat de ple dret. Tot això què són? Són xiringuitos, d'acord? Gent que està en el poder, des de l'administració pública, es crea empreses privades i es lucren dels diners dels impostos de la gent. I això ho hem vist per exemple, el de Polònia, en Toni, el tio aquell, que té minoria absoluta, si no m'equivoco, factura milions, i el seu client principal, què és? La televisió pública de Catalunya, no? Això són contactes, xanxullos, tot això són... No? Ara, aquí, trobarà que el director de les escoles reben beneficis, no? De les contractacions, es trobaran coses d'aquestes. I demostra la podridura, d'acord? La podridura que hi ha. I és així. L'administració pública està ple de xusma. Vol dir que tothom que treballa a l'administració pública és xusma? No, però n'hi ha. I no tenim un mecanisme per fotre'ls fora tots. D'acord? És una màfia. I... Bueno, anem fent. Ningú li importa, eh? Qui dia passa, any empeny, no? Què diu en Josep? Diu... Avui al Nacional, i paro aquí un moment, abans en Josep estava a VilaWeb i va marxar de VilaWeb perquè em sembla que no es van entendre per temes ideològics. D'acord? Jo entrava a VilaWeb només per llegir el que deia en Josep. Tenia inclús guardat l'enllaç del seu perfil de... Tu pots... Aquests diaris solen tenir... La gent que publica regularment, com ell, tenen el seu perfil, pots llegir els seus articles, no? Jo tenia guardat l'enllaç i, bueno, ja no treballa amb VilaWeb, ara està al Nacional. Diu, Ceuta fa reviure a tota Europa el trauma dels sirians del 2015 i l'ascens de la nova dreta i mostra la desconnexió de l'esquerra espanyola amb la voluntat ciutadana. El 65% del creixement demogràfic de la UE ve només d'Espanya. Recordem la notícia anterior, de la setmana passada. La idea és que Espanya, em sembla que, a veure si ho dic bé, va comprar gas a Algèria i el Marroc està enfadat amb Algèria i el Marroc va dir, bueno, doncs faig una mini invasió a Ceuta per espantar els espanyols, per demostrar que, no, que jo tinc els testicles molt grans. I van fer això, van invadir Ceuta, 50.000 persones, diuen. I
I els del nord d'Europa, els d'Espanya diuen, no passa res. Els del nord d'Europa, el 2015 van acceptar moltíssima gent i va haver com un trauma, no? Perquè acceptant molta gent de fora, hi ha un xoc cultural, hi ha un xoc de conciliació, d'integració, no? Tot això. I estan veient això i estan parlant de tancar fronteres amb Espanya, no? S'ha vist a Itàlia parlant-ho i altres. I és això. La idea és que el rei del Marroc té agafat pels collons en Sánchez, no? Perquè em sembla que va utilitzar Pegasus per hackejar-li els mòbils, alguna cosa així. Què seria molt divertit de veure? Seria molt divertit veure el fill del rei del Marroc casant-se amb la filla del rei. Em faria gràcia a mi. La majoria d'estrangers que entren a Espanya no entren en patera, entren per l'aeroport. D'acord? Diuen que venen de turista, però com que no hi ha cap control, bueno, es queden i, bueno, ja, després els hi foten regularitzacions, no? I després diuen, no, el PIB creix. Espanya va com una moto, no? A curt plaç creix, no? Els estrangers agafen tota la feina que poden, no? Els hi paguen una mea, els salaris tendeixen a la baixa, d'acord? Tu com a empresari, per què hauries de contractar a un nacional, a un del país, quan li pots contractar a un estranger i li pagues 30% menys, 30 o 40% menys, no? Bueno, aquesta és la notícia. Passarà alguna cosa d'això? No passa res. Continuem. Què hauria de passar perquè hi haguessin canvis? No ho sé. Hauria d'haver-hi... És que als polítics se'ls hi sua el que digui la gent. Si la gent es surt a manifestar-se, és que al cap d'una setmana ja s'ha oblidat tothom d'això, llavors. No sé. Continuem. La Fiscalia Anticorrupció investiga les ajudes de la Dgaia pels joves extutelats. Es parla d'uns 163 milions d'euros perduts. Bueno, no sé, no sabem. Passarà algú? Jo crec que no. Escolta, que han robat 160 milions. Mentre tu et despertes a les 6 del matí per anar a currar, hi ha unes ratetes que bueno, han robat 100 milions, 160 milions d'euros. No passa res. No? I els denuncien, els exposen. No passa res. Hi ha una estafa grandíssima, i és que hi ha una cosa que es diu la Sindicatura de Comptes, que investiguen, diuen que és un organisme independent que investiga l'administració pública. I què troben? Troben irregularitats i l'estafa és que després ho porten al Parlament per parlar-ho. Però que no s'ha de parlar res, tio. S'ha de portar a judici, ja està. Això és una estafa grandiosa que convida a la corrupció. La Sindicatura de Comptes hauria d'estar lligada completament a portar-ho tot a judici. És gravíssim que es porti al Parlament i que, bueno, la gent es posi a opinar. Han de fer un conveni, hem de fer una taula de diàleg, i, bueno, que duri un parell de mesos i després la gent s'oblida, després tanquem el xiringuito i ja està. Estaria. La Sindicatura de Comptes hauria d'estar lligada 100% a portar-ho a judici. No s'hauria d'anar a dialogar-ho. Res. Aquesta és la meva opinió. Continuem. Aquest és el CEC de Junts per Catalunya. És diputat i tenia cita prèvia per renovar el DNI i vaig anar amb la meva dona i la meva filla. Soc CEC. Vam parlar en català i a partir d'aquí tot va anar de mal en pitjor. Des del primer moment els agents ens van exigir que parléssim en castellà. Bueno, què explica? Que el van tractar fatal, no? El van tractar d'imbècil, el van obligar a parlar en castellà.
això és gravíssim, ho ha denunciat, i és algo que no s'hauria de permetre. Què crec que passarà? Absolutament res. D'acord? Per què? Perquè som una colònia. Els jutges desestimaran això. O si fan alguna cosa, no passarà absolutament res, t'ho juro. I aquesta és la realitat. I ara vaig dir una cosa molt greu. Aquest tio és de Junts per Catalunya. Aquest tio està recollint els fruits que el seu partit polític ha plantat. Junts per Catalunya dona suport al govern espanyol a canvi d'absolutament res. I a canvi el govern espanyol se'ls hi pixa la boca. I aquest tio és diputat de Junts, després està patint les conseqüències de ser una colònia, de negociar amb l'espanyol. D'acord? I vaig a dir una cosa molt greu. Té el que es mereix. Jo no li desitjo que passi això a ningú, no? Perquè no és correcte tot això. Tractar malament a la gent no està bé. Però està rebent el que es mereix. D'acord? Negocia amb l'espanyol, l'espanyol l'humilia. D'acord? L'actitud de Junts per Catalunya és submissiva i actitud de rendició. Segueixen donant suport a l'estat espanyol. Segueixen donant suport a la normalitat democràtica. I això són les conseqüències. Som una colònia. I això és el que opino. I això seguirà passant i n'anirà més. Què podem fer? Denunciar-ho. Què passa? Que els jutges, tots els jutges són espanyols. Què faran els jutges? Bueno, ho desestimaran. Diran, bueno, no passa res. Jo no li desitjo el mal a aquest home. El que li ha passat és una putada, però el seu partit polític actua en contra d'això. Té una actitud que promou això. D'acord? I una altra cosa és que en el Parlament Europeu, Junts per Catalunya s'ha unit a veure si ho dic, al Partit Democràtic. Algo així. Ja no té un grup propi, Junts per Catalunya, està en el Partit Democràtic. I per al que tinc entès, Antoni Comín està fora, o ja no vol saber res, algo així. I, bueno, estan passant coses, sembla que està passant, i està ben moviment. Sembla que la casa de cartes està començant a caure. D'acord? Aquesta és la percepció que tinc. El Partit Democràtic, per al que he llegit la seva opinió dels conflictes de Catalunya, són problemes d'Espanya, s'han de gestionar internament, i ja està. Ja està. Continuem. Què més? Guerra. Comencem per aquí. M'he creat un compte que es diu xiu-xiuejar. Diuen que... Per al que he entès, ara el comentari que et diu és una xarxa, és com el Twitter, però en català només. Diu, ja n'hem arribat als 17.000. En teoria ja n'hi ha més de 20.000. Perquè això funcioni, hauria de seguir unint-se gent fins al màxim possible. Hi ha un problema que veig, és que sembla que sigui... Em pregunto, crec que perquè funcioni ha d'entrar molta gent i ha d'haver-hi molta interacció. Crec que és molt interessant i vull que continuï aquest projecte. Però Twitter és on hi ha més gent actualment. Llavors, la idea jo crec que seria utilitzar els dos. Si tu ets català, potser t'interessa fer això, utilitzar els dos. I això, que vagi entrant gent, i ja està. Això ja molt interessant. I si t'hi fixes, continuen apareixent pàgines web, històries que serveixen al país. I això és molt interessant. L'administració pública no és nostra. Tot el que està fora del sistema sí que és nostre.
iniciatives descentralitzades, no? Soft català, no? I ara t'ensenyo un altre, que he vist fa poc, que es diu Tenim llengua, que és per el que tinc entès, comerços que atenen en català. Si t'atenen en català i fots una ressenya bona, en tot cas per veure si respecten, no? La idea és que si un negoci no respecta, doncs tu no hi vas. La idea és aquesta. Que si no respecta la llengua, realment és il·legal, però bueno, com que la llei se la passen pel folre dels testicles. Doncs d'això. Molt bona web, molt xula, i molt útil, jo crec. Jo crec que és molt útil. I la setmana passada vam ensenyar aquella que era per ensenyar els retards del Renfe, no? I sempre van sortint noves iniciatives, d'acord? I això és molt interessant. I després hi ha una de la Viquipèdia que diu no som la Viquipèdia amb més articles, però sí que som una de les comunitats més actives. Viquipèdia ja té més de 800.000 articles publicats en català, i això és molt xulo. I perquè vegis, a veure si t'hi fixes, compara els milions de parlants per als articles, i aquí es veu claríssim, no? Itàlia, França, anglès i castellà tenen molts més parlants, però comparativament, articles per cada 1.000 parlants, nosaltres ens els mengem a tots en patata. O sigui, això ho trobo molt xulo. D'acord? Català és 80.000, a veure si ho dic bé, 80 articles per cada 1.000 parlants. D'acord? I en castellà, per exemple, 4 articles per cada 1.000 parlants, no? Molt xulo. Molt xulo. I res, t'ho volia ensenyar. La Viquipèdia ja té 800.000 articles en català. Molt guai. Molt guai. I penúltima notícia, hi ha un escriptor mallorquí que es diu Carles Rabassa, que va fer un escrit. Què va fer? El van convidar el rei el va convidar a un menjar, no? Diu, Su Majestat, el rei, el senyor Carles, escritor, a la recepción de sus majestades en el palacio de no sé què, Marivent. D'acord? El conviden. I ell escriu això, es diu: què es pensa aquest rei? Què vol? Que vagi al seu refrigeri? A besar el cul de l'imperi? Com si jo fos espanyol? Rei de l'odi. Rei pupit. Merda. Rei puput. Lladre hereu de Marivent. Que no és seu, que és de la gent. Que m'esperi decebut. I la gent en els comentaris l'aplaudeixen i li diuen molt bé, no? Aquí, el que diu aquí és no penso anar, no sé per què em copiteu, jo no sóc espanyol, no penso anar a llapar-li el cul al rei. I això li dona molta força perquè és molt fàcil ser un botifler i llapar-li el cul perquè seràs recompensat, no? I aquest tio és un crac. I felicitats. Molt xulo. I última notícia. I diràs, tio, sempre estàs dient el mateix. Va, no? Fa gràcia. Fertility rate in Spain. The expected number of children born between a woman in her childbearing years. D'acord? Perquè sigués replacement levels, hauria de ser 2,1. Hi ha algun que estigui a 2,1? No. Galícia, Astúries i Cantàbria, a veure si ho he llegit bé, no puc fer més zoom. Potser la cago, aquí. En teoria és Cantàbria. Pensa que sóc estúpid, estan per 0 de 1. Madrid, 1,09. Catalunya, 1,08. Estem en la merda. D'acord? Cada vegada que es tenen fills, de mitjana, es té un fill. D'acord? Ja està. I aquí què diuen? Espanya té més morts. Això és del 2020 al 2024.
Espanya té més morts que naixements. 2,28 milions de morts, 1,65 milions de naixements. No? Migració, 2,4 milions. Ningú té fills, no passa res. Els sud-americans i els marroquins doncs, ja en tindran. D'acord? Aquest és el model. El futur és que no hi hauran ni catalans, ni espanyols, ni bascos, ni andalusos, ni res. No, hi hauran tot. Seran gent multicultural, d'acord? Aquest és el futur. Hi hauran els empresaris forrats i tot que contractaran, que ja ho estan fent, només estrangers. Els estrangers podran comprar un pis de 50 metres quadrats, no? Si proletaris. Llavors, el capitalisme, el globalisme, mata els països, mata les cultures i mata tot el que és les tribus, les unitats, tot això ho maten. Els empresaris tenen incentius a contractar gent de fora perquè els hi poden pagar menys. Ja està. D'acord? I aquesta és la conseqüència. I aquest és el món en el que vivim. Això és a tota Europa. I ja està. I a ningú li importa, Ningú li importa. Com que això és a llarg plaç, les conseqüències d'això, com que és a llarg plaç, a ningú li importa. D'acord? Però és gravíssim, És molt greu. Internauta... Què dic internauta si ningú està escoltant això? Bé, algoritme de YouTube. Aquestes són les notícies de la primera setmana d'agost. Espero que t'hagi agradat. Ens veurem a la pròxima. Adéu.